La Miranda d'Espiells. Ens trobem a Espiells, un petit nucli agregat a Sant Sadurní d'Anoia, al cor del Penedès. El seu nom té origen en el mot llatí specula, que vol dir talaia, i no és casual. Des d'aquí, la vista de la plana penedesenca és espectacular. Un dels punts més emblemàtics és la Miranda d'Espiells, una torre de guaita construïda l'any 1927 amb estil noucentista. Durant anys va servir com a punt d'observació, però després de la Guerra Civil va caure en desús i es va anar deteriorant. No va ser fins al 2004 que la torre va recuperar vida. Gràcies a la iniciativa de la Regidoria de Medi Ambient de l'Ajuntament de Sant Sadurní i l'Agrupació de Defensa Forestal, es va restaurar completament. Avui, la Miranda d'Espiells té una doble funció. És un espai d'esbarjo per a tothom qui vol pujar a gaudir del paisatge, però també és una torre activa per a la prevenció i vigilància d'incendis forestals. Un bon exemple de com el patrimoni es pot recuperar i posar al servei de la natura i la comunitat.